Hola, molt bona vesprada. 10 quilòmetres per a aquelles persones que vagin corrents i 4,3 quilòmetres per a les persones que opten pues, anar més relaxades, caminant. Estem parlant de la primera edició de la Intertrail que organitza Càritas Gandia, la estreta col·laboració de l'Ajuntament. Serà este pròxim diumenge, dia 12, que encara no s'han apuntat. Doncs bé, si tens algun dubte, de ben segur que quan finalitzi el programa d'avui, amb l'entrevista que anem a realitzar, accediran a la web que anem a donar i s'inscriuran, perquè parlant de Càritas Gandia, es tracta d'una causa més que solidària i totes i tots podem participar en família, perquè a més el recorregut és més que natural. El punt de partida i d'arribada serà l'Alqueria del Duc. Allí poden arribar caminant o en bicicleta i estar allí ben pront, a primera hora del diumenge, perquè la bicicleta hi haurà espai per a deixar-la, així és que quin millor plan per al pròxim diumenge. Anem a conèixer el detall, ho fem ja les persones que ens acompanyen ací en l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gandia, per cert, encara en ressaca de la Fideuà de Gandia. Es presenta com a regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Moral. Lídia, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I en representació de Càritas Gandia, com a responsable de comunicació de l'entitat, Begoña del Prado. Begoña, què tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Un placer reencontrarnos, charlar cara a cara. Sobre esta iniciativa muy chula y que ha venido para quedarse, ahora hablaremos. Y claro, no podia faltar el director de Càritas Gandia, Paco Garrió. Paco, molt bona vesprada. Bona vesprada, moltes gràcies. Bueno, suposa que ja estarà tot preparat i ben preparat, encara que sempre hi ha detalls d'última hora, però la pregunta primera per a Càritas, com va la resposta d'esta primera Intertrail i si està ja tot preparat pràcticament? Està pràcticament tot preparat, encara ens queden perfilar algunes cosetes i les inscripcions encara continuen obertes i esperem que en esta entrevista d'avui doncs que s'apunten moltíssima més gent, clar. Perquè es tracta d'una iniciativa per a viure en família, no? És sempre amb tranquil·litat, res de competitivitat, solidaritat pura i dura. Perquè quin és l'objectiu d'esta Intertrail de Càritas Gandia? Pues com sempre, hi ha un objectiu que és l'ajuda a les persones més necessitades que hi ha en Gandia, però des d'un punt de vista, com has dit tu, molt lúdic. Fer caminar, córrer, i en Càritas la intenció és fer-se present en Gandia, en les famílies, tots els dies, en les coses més naturals que uno té. En casa uno parla de deports, parla del problema que ha tingut en el col·legi el xiquet, i un dels problemes que pot haver en Gandia és les necessitats que n'hi ha socials. Nosaltres volem participar en família d'esta finestra oberta a la societat, on nosaltres podem fer una ajuda molt gran, és a dir, el que es replega és important, perquè l'any passat crec que ens van gastar 130.000 euros en ajudes directes a les persones necessitades. Sí. I este és un objectiu d'esta carrera, però l'objectiu més gran és fer present en la societat, en un moment lúdic, que Càritas vol estar al costat de les persones que donen coses a la gent necessitades i també que les persones necessitades vegin que en Gandia hi ha una necessitat social. Sí. D'estar present en mig de la natura, en aquest cas de la natura. Així és, clar, Lídia, estem parlant, es deia Paco, aquestes necessitats socials, no?, que s'atenen a través de Càritas Gandia, i suposo que serà un plaer com a consistori, no?, a través de la regidoria d'esports, participar, formar part d'esta iniciativa, perquè fent esport, fent exercici físic, una vegada més contribuïm a una causa solidària. Sí, jo crec que Càritas a Gandia fa una tasca impagable i molt necessària, que moltes vegades pues, de la mà de l'Ajuntament, no?, de les administracions, sí, poden donar una resposta molt efectiva a persones que tenen necessitats imminents, i el fet de tindre una associació en este calat hacia Gandia pues, ens permet moltes vegades donar una pronta resposta a aquestes necessitats de les que parlem. I bueno, pues, quan se'ns va fer aquesta proposta, no?, d'organitzar una cursa, una acció pues, això un poc més lúdica i a lo millor algo distint, no?, de lo que organitza Càritas habitualment, sí, a la nostra ciutat, vinculada a l'esport i a més en aquesta vessant solidària, vam decidir pues, que sí o sí tenien que estar del costat de Càritas, ajudar-los i intentar fer possible pues, eixa cursa. I a més en un espai, en aquest sentit, fantàstic.
fantàstic i menys explotat, no? Perquè curses sí. populars ne tenim prou a la nostra ciutat i curses solidàries també, però que estiguen emplaçades en aquest entorn no en teníem cap, i hem aprofitat pues, per organitzar aquesta cursa solidària, que com bé dia el seu director, tots els fons que se recauden de la pròpia cursa seran per ajudar a persones necessitades, en aquest espai magnífic, que a més serà molt, molt, molt bonic i que se podrà disfrutar molt d'aquest dia, i aprofitem també per ficar en valor el fet que Gandia ja també ha instaurat en aquest espai un punt del Trail Running Center, per això la Intertrail de Càritas en aquest espai, i un poc pues, mos ajudem, no?, mútuament, nosaltres en l'organització de la cursa i ells també donant-li visibilitat a que en aquest espai ja tenim identificat un circuit per a la pràctica esportiva. Begoña, clar, com sorgeix tota aquesta idea, no? I després, pues anem a fer un recorregut per la zona de la Barjal, de la zona humida, pues, que és fantàstic i no està explotat en aquest sentit. Pues la veritat és que jo com a runner, una más de la ciutat de Gandia, sempre isc a correr per ahí perquè jo visc a la platja, aleshores, a més, especialment en estiu, és una zona molt agradable per a poder ir a córrer perquè tens molta zona d'ombra, i aleshores sembla un lloc fantàstic per a poder anar a córrer, i per això vaig pensar que mai s'havia fet una cursa per allà, i vaig decidir, bueno, vaig fer la proposta al Departament d'Esports per a que ens ajudaren també l'organització, i damunt perquè s'havia catalogat com a intertrail d'aquest circuit de trail running per la Federació d'Atletisme. Aleshores, bueno, pues ens van posar, al final hem tingut que fer una adaptació d'aquest circuit per a aquells que eren aquests 10 quilòmetres, i bueno, pues així no va ser la idea de com recaptar fons, perquè això és la meva tasca també dintre de Càritas, i l'any passat, com deia el director, ens van gastar o van destinar més de 130.000 euros directes en ajudes a les persones que necessiten, o les targetes solidàries per a menjar, sí, menjar fresc, o també per a pagar el subministre de llum, àvia del lloguer de la seva vivenda, és a dir, són ajudes directes que destina Càritas, i per això el pensar de quina forma recaptem fons. Sé que n'hi ha moltíssimes carreres, n'hi ha moltes curses avui en dia, però bueno, esta té un toque diferent i especial perquè és en el Marjal. Bueno, dius que n'hi ha moltes carreres, però jo crec que, i vos ho plantejas tres, no? Que la gent demana més, perquè també tenim un recorregut per tota la comarca de curses populars, però la gent com que vol més, no? Està com enganxada a aquest tipus de pràctica esportiva. Sí, jo crec que bueno, s'ha demostrat que el running està de moda, sí. En general l'esport està de moda, que jo crec que és una molt bona notícia, perquè així cada setmana tenim un esdeveniment, si no és d'atletisme, de balonmano, de voleibol, ara que sí. Venen els esports de platja, bàsquet, hem tingut moltes activitats esportives i estan molt de moda, i particularment les curses populars també. I a més, el que diem, este espai és un espai magnífic per a la pràctica esportiva. La gent ja de normal va a córrer per ahir, però mai havíem organitzat una cursa arreglada, i jo crec que és una molt bona oportunitat per a ficar en valor aquest espai natural que la gent de Gandia jo crec que ja coneguem, òbviament, i que ja utilitzem, però també per a extrapolar-lo, no?, i donar-lo a conèixer a gent de fora. Així també. No només anar el cap de setmana a passejar, o anar en Pasqua a la zona de l'Alqueria del Duc, que també és molt, una tradició molt, molt arrelada a Gandia. Però anem a la qüestió pràctica. Bueno, les inscripcions es fan a través d'una pàgina web, és crono4sports.es, el 4 en número, però bueno, està tota la informació en la web de Càritas Gandia. Com es planteja aquest dia pròxim diumenge, dia 12? A les 9 i 6 els que van corrents, no? Sí. Sí, a les 9 comença la cursa per als corredors. Per cert, tindrem com a speaker al vostre company, sí, José Vicenç, per animar un poc la festa en un DJ. Animarà una miqueta. segur que sí, esa és la idea. I com deia al principi també, la idea és que la gent pugui accedir, l'Ajuntament de Gandia ens ha habilitat un pàrquing que està pròxim a l'Alqueria del Duc per a facilitar l'accés, i també volem promocionar que la gent pugui anar en bicicleta per a que siga més accessible. La idea és que isquen primer els corredors a les 9, mitja hora després les persones que vagin caminant, i el final de festa, dic final de festa perquè volem que siga una festa, no sols una cursa, sí. N'hi haurà una bolsa de corredor en totes les empreses que han participat i han col·laborat en aquesta cursa,
I tu deies, no n'hi ha premis, no? O sea, competitivitat no n'hi ha. Però sí que és veritat que anem, volem reconèixer els tres primers que arriben, homes, i tres primeres dones, i a més estàvem pensant en donar també un premi o un regal, o a veure, estem encara acabant de redonir aquest tema, per al grup més nombrós que participi i que s'apunte. Ja tenim una empresa que s'han apuntat 19 treballadors d'una mateixa empresa, o sea que, bueno, la idea és que convocar a la gent i que s'ho passen d'allò més bé tant corredors com la gent que vulgui anar a passar el dia, diguem-ne. És una bona oportunitat. Ara parlarem de fins a quan es preu, sempre que fins al mateix dia de la cursa, el mateix diumenge, la gent es pot inscriure, si algú es despista per la raó que siga. Així som sempre de última hora, en últim moment. Així no hi ha excuses. Fins a l'últim segon el pots inscriure. Ara donarem aquesta informació. Però, Paco, no sé, animar a la gent, perquè és una molt bona oportunitat, i parlàvem d'aquests més de 130.000 euros que s'han invertit en l'atenció de les necessitats, i parlem de necessitats bàsiques, de, com puga comentar la Begoña, del menjar, no? Bàsic, perquè hi ha molta gent necessitada que necessita de la nostra solidaritat de manera altruista, no? Col·laborar, perquè ens costa res. Crec que són 7 o 8 euros, ara en parlarem, i en aquests 7 o 8 euros que paguem d'inscripció, 7 més 7 més 7 fa una muntanyeta important. A veure, així esta carrera té una part que no es veu però que és molt important: la col·laboració de l'Ajuntament de Gandia, la col·laboració de totes les empreses que ens han ajudat i la participació de molta gent que està darrere de nosaltres animant-nos a fer esta cursa. Aquesta part és importantíssima, perquè Càritas, sense el grup de persones que n'hi ha en Gandia que apoyen este treball de Càritas i sobretot que apoyen la capacitat que té Càritas d'implicar-se en les necessitats més humanes. Jo sempre tinc una frase que no és meua, és del Papa Francisco, però a mi m'encanta, i és que Càritas és la carícia de Déu. És dir, no hi ha cosa més important que quan un té una necessitat, antes de dir anem a solucionar-te, tranquil·litzar a la persona, però tranquil·litzar no per oblidar-se, sinó per veure realment darrere d'aquesta persona que necessitaria. I així, en aquesta carrera, donem en compte que n'hi ha una part lúdica, però aquesta part lúdica, com tu has dit, de 7 euros, de 8 euros, fa que això es multipliqui. Es multiplica en què? En totes les necessitats que es poden cobrir. Moltes voltes, quan parles amb les persones, l'altre dia una persona diu, el dona 300 euros, és poca quantitat. Jo dic, jo seria capaç de vindre tots els dies a l'altra part de Gandia per 300 euros, perquè 300 euros en Càritas és una fortuna. Sí, i tant. Entonces, el que anem a aconseguir en este diumenge en la carrera, jo realment no sé quanta gent participarà i quanta diners replegaré, però aunque sigui un euro, dono les gràcies ja a tota la gent que va participar, i ojalà s'apunta molta gent. Ah. Sí, bueno, hem de parar d'un recorregut completament accessible, no? No hi ha que ser un gran runner, corredor, però és un completament, no n'hi ha desnivells, no? És per enmig de la Marjal, per la zona humida, és facilet. Sí, és molt fàcil. Perdona, dintre dels agraïments m'agradaria agrair també a la policia local, que s'ho han currat molt, i gràcies a ells també hem pogut fer un recorregut adaptat i molt reglat, diguem-ne, per a poder fer la cursa, i com bé deies, sense de cap desnivell, per als corredors jo penso que els agradarà molt, i per a la gent que vaig a caminar, si van en xiquets, que també s'han apuntat en famílies en xiquets, també la gaudiran moltíssim. En quant al preu, des d'avui mateix ja costa 8 euros la inscripció, i poden inscriure's fins el dia 10 de juny a este preu, i el mateix dia de la cursa també es podrà inscriure la gent al preu de 10 euros. Fins al divendres, al mateix preu de 8 euros, i el dia de la cursa, 10 euros. 10 euros. Perfecte. El que és el dorsal es pot arreplegar en Decathlon, és una de les entitats col·laboradores, i es podrà replegar ahir, menys els que facin la inscripció el dia 9, que tindran que anar el dissabte a replegar-ho. Però bé, tota aquesta informació estic donant en la web de Càritas Gandia. Sí, que la gent no s'agobie, que hi ha de tot. Exacte, ahí està tot explicat. Els horaris també en els que poden anar a replegar el dorsal, i també la gent que vinga de fora pot replegar el dorsal el mateix dia de la cursa.
Francesc, jo estava pensant ara quan dèiem que no, és, no hi ha un caràcter competitiu, no? Però s'ha de reconèixer els premis, però sempre sol passar, quan parlem de la cursa de la dona, Lídia, tu saps molt bé, com a atleta professional, esportista professional, tenim el cas, per exemple, de Pili Vázquez, que tots van a jugar una miqueta, com aquell que diu entre cometes, però n'hi ha persones que no saben llevar-se el xip de, en este cas, Pili, que és atleta, corredora professional, no saben llevar-se el xip, i per molt relaxades que vagin, pues arriben les primeres. Clar, home, jo crec que compartís aquesta doble vessant, sí que està la part competitiva, perquè a qui li agrada el running i està acostumat a participar en curses populars, sempre va donar el millor de si mateix, sí. Això no vol dir que vagin a guanyar, van a participar, a disfrutar i a donar la millor versió de uno mateixa. Que seran, segurament seran els perfils que vagin a córrer la 10K, no? Però després està l'altra part de la gent, pues, a lo millor com jo, que ens agrada fer esport, que igual no som runners professionals, però anirem allí a participar, a gaudir de la natura i a col·laborar en Càritas, que ells no ho han dit, a mi em toca promocionar l'esport i que la gent s'apunti i que córrega o camine, però també està la possibilitat del dorsal zero, que jo crec que també és molt important, el fet de que la gent que vulga col·laborar i que per el motiu que siga tinga un impediment i aquest dia no puga estar, però sí que vulga participar de la causa, pues que pot també acollir el dorsal zero i col·laborar de manera desinteressada per una qüestió que jo crec que és molt interessant i que fa molta falta. Així és, fila zero, és important aquesta qüestió. Recordem que està tota la informació en la pàgina web de Càritas Gandia, com fer l'inscripció, quines són les característiques del recorregut, però tranquil·litat absoluta, és un dia de passar en família, de col·laborar en Càritas Gandia, ajudar a finançar totes aquestes diverses línies de treball. Per cert, una d'aquestes línies de treball es va parlar del CAI, que encara esteu celebrant aquest aniversari, no?, del Centre d'Atenció Integral. Van poder visitar aquests pisos d'acollida, crec que és que s'anomenen, no? En Gutiérrez Mas. En Rosa, que s'obria les portes, i era l'exemple de no parava, estava més que agraïda. Que trobar a Càritas Gandia va ser veure la llum, no?, en el túnel tan fosc, i era, representava un poc la importància de la tasca que realitzeu. Pues, abans de que acabem un missatge a la gent, dirigir-vos directament a la gent que està en les seues cases per a que, si encara no s'ha apuntat, ho faça. Jo voldria aprofitar, ja que estàs, Lídia Morà, com a regidora d'Esports, estem ací a la platja, tenim les vistes des de l'hotel RH Bairén en Espa de la platja de Gandia, en primeríssima línia de platja, la zona de Sorra, que és l'enveja de moltes platges de tota la costa mediterrània, que a més es fa referència. La ciutat de Nis ja comença a ser escenari de moltes cites esportives en ple estiu, i això és fantàstic. Pues sí, la veritat és que hem acollit ja un campionat de voleibol platja i uno de handball, la d'Auca Nocturna també, que ha sigut este dissabte i que també ha sigut així en primera línia de platja, no en la sorra, però sí en primera línia de platja. I després al llarg de l'estiu tindrem també moltes activitats esportives, també activitats que s'organitzen des del Departament de Turisme, que són pues, tipus classes de zumba, de pilates, per a la gent també que puga fer esport a la nostra sorra, que és molt, molt bonica i que de veres que és un espai magnífic. I després també tenim un campionat de rugby platja que s'organitza també tots els anys i que esperem que siga un èxit de nou i bueno, pues, ficar en valor també la nostra platja com a un espai on poder practicar esport. Així és. Ria, ja volíem més de 4 temps d'esta platja i poder fer esport. Jo crec que la millor de tot el Mediterrani, a ti de les millors, jo diria que la millor, la veritat. Però això, molta gent, cada vegada és una destinació turística més important, perquè si tenim el sol i platja, que això no ens ho lleva ningú, tenim la història, tenim el patrimoni, tenim la gastronomia i, per què no dir-ho, també hotels on allotjar-se com pugui ser este, l'hotel RH Bairén en Espa de la platja de Gandia. Fer una crida, Begoña, Paco, a la gent que encara no s'ha apuntat, que ho faça. Podríem dividir dos parts. Tu, Bego, encarrega de dir on està tota la informació, els preus pels quals poden inscriure's i, Paco, la importància de on aniran destinats els preus. Ja ho han dit al llarg d'aquesta conversació que hem tingut, i es va destinat a les persones més necessitades que n'hi ha en Gandia. Parlar de necessitats en Gandia significa que Gandia és més que una altra ciutat, té més necessitats. Per de sort o desgràcia, això està arreu de tota la societat. Sí. És algo que tenim, han tingut una crisi, han tingut una pandèmia, i això fa que moltes persones ens han quedat un poc aparades i necessitem ara merejar-les. Nosaltres l'únic que fem és animar a aquestes persones a canviar la seva vida, a que la seva autoestima
i siga davant de tots els problemes. Nosaltres diguem, una persona amb problemes és una persona normal, és a dir, tots tenim problemes. L'únic que fa falta és ser capaç de superar aquests moments durs que tots els moments tenim. Jo vaig a dir-vos una cosa, tenim una regidora així d'esports i de tot el que ha parlat és una alegria, perquè sentir-la parlar jo me vindria a la Playa de Gandia si no la coneguera. Així és. I després, a nivell d'esports, el que ens ha apoyat a nosaltres és donar les gràcies com a tot l'Ajuntament de Gandia, a la policia local i sobretot a les persones de Gandia, que pensen que quan fallen l'inscripció, la regla d'inscripció no està en 7, 8, 10 euros. N'hi ha unes necessitats que van a cobrir-se. Això és el més important. I donar les gràcies a aquestes persones. Així és. Bueno, Begoña, per a tancar, recordar que el període d'inscripció està obert fins a... i que no hi ha excusa per a no participar. Sí, bueno, simplement parlaves, no? Gandia és la Gandia de gastronomia, turística... I esports, òbviament. I per a tots aquells corredors que encara no hagin descobrit què és córrer per Marchal i les meravelles que suposa això, doncs tenen aquesta oportunitat de fer-ho, diguem-ne, organitzadament i després ja que gaudisquen al llarg de tot l'estiu, però que s'apunten, que tenen de temps fins al mateix dia de la cursa, el dia 12, o podem fer a través de crono4sport.es i també a la pàgina web de caritasgandia.org tota la informació. El preu és de 8 euros la inscripció i el mateix dia de la cursa a 10 euros, que poden anar en cotxe, caminant i en bicicleta. Perfecte. Pues posem el punt i final. Ah, per cert, no hem dit que quan acabe tot, abans no, perquè evidentment no. O córrer la panxa plena no és un bon plan, però quan acabe també hi haurà algun detallet, algun dolcet per a recuperar energia, no? Dolcet, salaet, la idea és que, i bolsa de corredor, o sigui, que se'n vagin almenys un poquet contents i en l'energia del company José Vicenç també. Així és, que donarà força, de ben segur. Perfecte, posem el punt i final. Bueno, dir que també es fa una crida per al voluntariat de Creu Roig, de Càritas Gandia, perdó, la seu en Duque Carlos de Borja, número 15. Allí està la seu de Càritas Gandia, per a formar part d'aquesta gran família. Lídia, Begoña, Paco, moltíssimes gràcies. Un plaer parlar d'esta primera Intertrail solidària per la Marjal de Gandia, que això ha vingut per a quedar-se. Disfrutem d'esta primera i ja parlarem de la segona. De moment, pròxim diumenge, la cita. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final. Esperem que hagin pres bona nota de totes les dades que hem donat i diumenge estiguin ahí, anava a dir en primera línia, però en primera, segona, tercera, on siga. També la fila zero, important. Primera Intertrail solidària de la mà de Càritas Gandia amb l'estreta col·laboració de l'Ajuntament de la Ciutat Ducal per la Marjal de Gandia. No podem demanar un millor escenari. Gràcies per estar ahí i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així en Telesafor.